CaixaBank patrocina els esports. El Baxi Manresa va aconseguir una victòria in extremis davant el Múrcia per 93-92 en un final de partit extraordinari per als interessos manresans, que va aconseguir anotar 6 triples consecutius en les últimes jugades d'atac i que van servir per remuntar un partit que se li va posar d'esquena gairebé des dels primers minuts de partit als manresans. El Baxi Manresa, però in extremis i remuntant fins a 16 punts, va aconseguir la tercera victòria de la temporada. És un partit quasi impossible de guanyar, però bueno, això és bàsquet i això és Manresa, no? I bueno, doncs els quasi impossibles aquí són una mica més possibles, no? El partit va ser dur, estava gairebé perdut perquè els manresans no els hi entrava gairebé res del que tiraven i el Múrcia, per contra, estava molt encertat. Però bueno, els jugadors han tingut molta fe i també l'efecte congost, diguem, no? L'afició, que jo crec que també ens han empenyat molt bé. I, bueno, és un partit molt dur. De fet, aquesta victòria del Manresa per 93-92 davant del Murcia ha trencat el que fins ara venien sent la tònica dominant, és a dir, un Manresa que sempre dominava en el marcador però que al final perdia. I avui ha sigut al revés, no? Normalment en els últims minuts ens estava costant arribar amb frescura i així bé el que teníem que fer els últims partits, i en canvi avui doncs, ha sigut tot el contrari. D'entre molts factors claus per aconseguir la victòria també va estar la pissarra de Pedro Martínez, perquè l'última jugada estudiada va sortir a la perfecció i va servir per capgirar el mercat. Després de la victòria, Pedro Martínez va voler destacar molt l'esforç que fan els seus jugadors. El base, Dani Pérez, s'ha convertit en el jugador del Manresa que més assistències ha aconseguit en un sol partit. Van ser 16 davant del Múrcia. Pedro Martínez va voler destacar aquesta situació i traslladar la felicitació personalitzada al Dani Pérez com a metàfora del que està sent l'equip. Els jugadors estan patint molt, però estan deixant-s'ho tot. I el Dani és el campió d'això, no? Perquè la seva mentalitat és boníssima amb el dia a dia i no li estaven sortint les coses com a ell li agradaria i com pot fer-ho, i avui ha fet una exhibició. El partit també va servir perquè Svetkovic s'estrenés com a nou jugador del Baxi Manresa, substituint temporalment a Frankie Ferrari, lesionat de llarga durada. I un altre aspecte dramàtic, molt dramàtic. Enguany, el Baxi Manresa ja ha sumat 13 lesions en 2 mesos i escaig de competició. Per fer-nos una idea, en tota la temporada passada, el Manresa va sumar 16 lesions, i ja va ser una temporada amb un número elevat d'aquest tipus d'incidències. Després de la tercera victòria ACB de la temporada, el proper partit en aquesta competició serà el proper diumenge a 6:45 de la tarda al Congost, rebent ni més ni menys que el Futbol Club Barcelona. Però abans, el proper dimarts el Baxi Manresa jugarà davant el Dinamo de Sàsser de Sardenya en competició de Champions League. CaixaBank ha patrocinat els esports.